una brigada de neteja apareix a la porxada per deixar tothom ben blanc. Espera, rasca, rasca, que això no se'n va. Són els Taca Taca Chombo, una nova colla dels blancs. Es tracta d'un grup de 8 joves que s'han unit per fer percussió amb material reciclat. Escombres, cubells, contenidors, tot s'hi val per crear música. Tot el material que aconseguíem era del carrer, de llocs on ja no volien aquest o no necessitaven aquest material, i d'aquesta manera doncs, el podíem aplicar per fer aquest espectacle que es diu D'on surt la música. I això és el que volem transmetre, que és D'on surt la música. L'espectacle sorprèn els presents per la posada en escena, per la música i per les dosis d'humor que també inclou. Intentar que el públic es diverteixi veient una cosa nova. No és molt nova perquè hi ha grups molt bons i coneguts arreu del món. Nosaltres hem volgut fer com un petit tribut i fer la nostra aportació a la Festa Major de Granollers i visca els blancs. El concert ha anat increixent, arrencant al final de cada peça els aplaudiments del públic.